havia canviat jo. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un cop. Endurant, impossible. L'espurna de la història i avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment, viure sempre corrents avançant amb la gent real.